Engegar l'aula segons el procediment habitual. Posar la funda d'un sol ús al micròfon de manera que cobreixi també la pinça. Col·locar el micròfon a l'alçada del pit utilitzant la pinça incorporada. Engegar la petaca del micròfon amb el botó superior, assegurant que està en la posició ON. Accediu al Windows amb les vostres credencials, PDI, el DNI i la contrasenya. Des de l'enllaç que hi ha al bloc de Teams de l'aula virtual, accediu al grup de Teams de l'assignatura. Accediu amb les vostres credencials, el DNI i la contrasenya. Des d'aquí, podeu iniciar la videoconferència fent clic sobre la icona de la càmera. Tot i que es veu la imatge de la càmera invertida horitzontalment, els alumnes virtuals la veuen de forma correcta. Podeu moure la posició de la càmera en tot moment segons les vostres necessitats fent servir el braç articulat.